Com els he anunciat en començar aquesta nit, ens acompanya la candidata de Ciutadans a l'alcaldia de Barcelona, Carina Mejías. Bona nit i benvinguda a les notícies de les 10. Moltes gràcies, que aquesta vegada m'obriu la finestra de Barcelona Televisió. I tant que sí. Les enquestes, aquesta vegada, senyora Mejías, els somriuen. S'atreveix a predir si efectivament entraran al consistori i amb quants regidors? Home, no. Fer previsions, fer futuribles no m'agrada. El que sí que és que hi ha una tendència de que nosaltres som una força política emergent, ho som no només a la ciutat de Barcelona, sinó que som al conjunt d'Espanya i, per tant, tindrem presència a l'Ajuntament de Barcelona. El que no acabo de decidir és exactament amb quants, no? Això ho decidiran els ciutadans en funció de la confiança que em donin, però sí que tot apunta a que tindrem una representació important a l'Ajuntament de Barcelona. Comencem parlant de la pobresa i la desigualtat, que estarà d'acord amb mi, que és el tema més greu que afronta la ciutat. Li demano mesures concretes. La paraula concretes és molt important, sí, en aquest cas, de Ciutadans per combatre la pobresa i la desigualtat. Mira, en primer lloc, ja es fa necessari una reforma del sistema d'atenció social a la ciutat de Barcelona, perquè està clar que no ha funcionat aquests anys i, per tant, hem de reformar i mirar com atorguem aquestes ajudes, en quines condicions les atorguem i, per tant, de fer-les més eficaces i eficients en resposta a aquelles persones que viuen en una emergència social. Per tant, no és tant un tema quantitatiu com qualitatiu. Perquè... No, i també quantitatiu. Jo sí? El que penso és que Barcelona és l'única, una de les poques ciutats d'Europa, per no dir l'única, que no té un parc d'habitatge social, de lloguer social. Barcelona ha fet especulació urbanística en aquests últims anys, una enorme especulació urbanística, per cert, en mans de que aquí en aquests moments ens volen donar lliçons de moral, no? I necessitem habilitar aquest parc d'habitatge de lloguer social que permeti a les persones que estan en emergència social doncs poder tenir un habitatge en el que poder tenir unes condicions de vida dignes. Per tant, tres mesures concretes: habitatge social, renda mínima d'inserció que permeti que les persones estiguin en una cerca contínua d'ocupació i cobriment de les seves necessitats bàsiques. Però aquestes persones el que més necessiten és de la reactivació econòmica de la ciutat per tal de garantir que puguin tenir una feina que les permeti incorporar-se novament al món laboral i sortir d'aquesta situació de crisi, no? I per tant, la reactivació econòmica, la necessitat de que Barcelona atraigui més inversions i que les persones puguin desenvolupar les seves idees de negoci i generar llocs d'ocupació és important. Ara agafarem aquest fil, però segueixo amb el tema dels ajuts socials. Ha dit vostè en una entrevista al periòdico que els ajuts socials no poden ser eterns. Què passa amb les persones que porten anys sense trobar feines? Es quedaran sense ajuda, aquestes persones? No, evidentment no. Aquestes són prestacions d'atur que es donen una cobertura durant uns anys i després hi ha unes altres prestacions que el que fan és garantir que aquestes persones tinguin cobertes les seves necessitats bàsiques. Nosaltres no estem d'acord, el que no estem d'acord és que fem un plantejament diferent. Nosaltres parlem d'una renda mínima d'inserció i d'una sèrie de prestacions socials de cobertura per raó de desocupació o per prestació d'atur, i una altra cosa és algun plantejament que fan uns altres, que són rentes garantides, que nosaltres pensem que desincentiven la recerca d'ocupació i que en molts casos el que fan és perpetuar una situació que no s'hauria de perpetuar. L'accés a aquests ajuts a l'Ajuntament de Barcelona seria obert i universal? Ho dic també perquè he vist que el seu partit a nivell estatal ha parlat de deixar fora d'alguns serveis sanitaris, en aquest cas, persones sense papers de residència, que en aquest cas només atendria malalties greus, embarassos i infància. Clar, això afecta directament a les persones més pobres. Li pregunto si en el cas dels ajuts de l'Ajuntament, Ciutadans plantejaria també algunes restriccions a l'hora d'accedir-hi. No, nosaltres establirem unes condicions i aquelles persones que estiguin en una situació d'emergència, evidentment han de tenir, com deia, tres àmbits, tres aspectes coberts, que són l'habitatge, la renda mínima d'inserció i tot el que són les seves necessitats bàsiques cobertes, no? Que en aquests moments jo crec que es fa una tasca important a través de les entitats del tercer sector, que són les que posen a l'abast de les persones que estan en una situació de risc, doncs tots els serveis necessaris, i per tant l'Ajuntament aquí hauria de contribuir en aquesta cooperació amb les entitats del tercer sector perquè a ningú li falti de res. Una ciutat que rep turistes a milers i que presumeix de ser una ciutat referent al món, no pot deixar en situació d'exclusió a ningú que estigui a la ciutat de Barcelona. He vist que per crear activitat econòmica, i ara sí que estiro el fil que ja vostè em deixava anar fa una estona, vostè proposa que es puguin obrir nous negocis
pràcticament sense demanar permís que obrin. I si se n'obren de negocis que no siguin adequats o que no compleixin la llei? No seria un desgavell, això? A veure, nosaltres el que proposem no és res diferent del que s'està tramitant al Parlament de Catalunya, que és una simplificació administrativa, una simplificació dels procediments per tal d'obrir un negoci, de tal manera que aquests negocis es posin en marxa, compleixin totes les normatives, però que es puguin posar en marxa des del primer dia a través d'una comunicació prèvia o d'una autorització segons el tipus d'activitat que desenvolupin. D'aquesta manera el que fem és evitar que s'allargui massa en el temps l'obtenció d'una llicència. Sabem que a l'Ajuntament de Barcelona hi han hagut paralitzades més de 3.000 llicències com a conseqüència de la burocràcia i de la burocratització dels procediments, i nosaltres això creiem que no és bo, perquè es perden oportunitats de negoci, es perden llocs de treball i a més també es perd la possibilitat de reactivar l'economia. Nosaltres el que volem és simplificar processos, que a més hi ha una llei al Parlament de Catalunya que també ho preveu d'aquesta manera, a través de la comunicació prèvia o de l'autorització en funció del tipus d'activitat que es generi. No? I més enllà d'això, d'aplanar d'alguna manera el camí als empresaris perquè puguin generar feina, des de l'Ajuntament es pot fer alguna cosa més per crear llocs de treball? Home, jo crec que sí, jo crec que podem analitzar quina situació, en quines empreses tenim a la ciutat, intentar que la formació i la demanda d'aquestes empreses doncs coincideixin. Per exemple, sabem que en aquests moments el Port de Barcelona s'ha convertit en un referent de reparació de grans bucs i de grans iots, i per tant necessitem persones que estiguin especialitzades, i en canvi sabem que les hem d'anar a buscar fora perquè Barcelona o les escoles de Barcelona doncs no produeixen els professionals necessaris. No? Jo el que crec és que hem d'intentar conciliar aquesta necessitat de les empreses i la formació que permeti que aquesta demanda i oferta es puguin conciliar, i per tant es pugui donar resposta a alguna demanda que tenen les empreses. Aquesta és una. Jo crec que la formació hem d'aprofundir, però jo crec que també hem de generar les condicions. Jo no prometré llocs de treball perquè veig que alguns candidats doncs, ja han sortit en aquesta subhasta, no?, de prometre llocs de treball. Jo el que sí puc garantir és que a la ciutat de Barcelona es donaran les millors condicions d'estabilitat política, d'estabilitat social i d'estabilitat econòmica per tal de garantir que vinguin inversors a la ciutat, que puguin desenvolupar els seus projectes de negoci, les seves empreses, i que aquestes siguin els empresaris, els emprenedors, els petits i mitjans emprenedors els que ofereixin els llocs de treball. Ara li faré una pregunta que defineix molt un projecte polític, i en el cas de Ciutadans és molt interessant perquè en les cròniques polítiques que es fan moltes vegades es destaca que no se sap ben bé si és de dreta, si és d'esquerra, si és del centre, etc. Jo li pregunto, parlant de finances municipals, perquè tot això s'ha doncs, de fer amb diners, què prioritza Ciutadans, abaixar impostos, les taxes municipals, o incrementar les inversions? Jo crec que es pot fer una cosa i l'altra. En aquest cas nosaltres considerem que l'IBI de la ciutat està molt car, i un habitatge mitjà de l'Eixample doncs en aquests moments està pagant entre 750 i 1.000 euros d'IBI a l'any. Nosaltres el que proposem és fer una rebaixa d'aquest IBI de tal manera que les famílies es puguin estalviar uns 100 euros, i per tant abaixar el tipus d'IBI i sobretot acabar amb aquest impost de metropolità que també afecta a l'IBI, per tal d'aconseguir doncs, que vagi més diners a la butxaca dels barcelonins que no el que tenen ara. I per tant, nosaltres proposem una rebaixa d'impostos, en aquest cas de l'IBI, el que suposaria doncs, una merma en els ingressos de la ciutat d'uns 50 milions d'euros que es podrien compensar a través de l'increment en la participació de la taxa turística que està en aquests moments gestionant la Generalitat i que no vol. Clar, però d'aquesta manera jo crec que s'hauria d'intentar negociar de la millor manera possible una més alta participació també de les transferències de l'Estat. Jo crec que és qüestió de fer una negociació. De totes maneres, si aconseguim reactivar l'activitat econòmica, la recaptació també serà més alta i per tant també podrem compensar aquesta merma que hi hagi com a conseqüència de la rebaixa de l'IBI, que el que fa és posar més diners en la butxaca dels barcelonins. Pel que fa al turisme, vostè no vol distincions en els plans d'usos per barris. Tant és que s'obri un hotel nou a Ciutat Vella on ja n'hi ha molts
que s'obri a Roquetes, per vostè? A veure, no, nosaltres el que diem és que en aquests moments s'estan fent pla d'usos que per barris, que el que fan és blindar determinats barris a determinades llicències turístiques. No? El que nosaltres pensem és que la ciutat de Barcelona s'ha de concebre com un tot i el que volem és diversificar el turisme o esponjar el turisme per la ciutat i que per això hem de veure exactament on està pressionant aquest turisme a la ciutat i mirar de trobar altres focs d'atracció de turisme en altres indrets de la ciutat. Per exemple, l'altre dia parlàvem amb el president de l'eix comercial de Sant Andreu i ens deia que el seu eix comercial, com a conseqüència de l'impacte de l'ampliació d'una gran superfície comercial, doncs estava perdent activitat econòmica i que si ells poguessin arribar fins allà els turistes, doncs potser garantirien la recuperació d'aquesta activitat econòmica. Per tant, hi ha barris de la ciutat on el turisme no arriba, que podria arribar si trobem alguna mena d'element d'atracció, hi ha altres barris de la ciutat on hi ha molta pressió. Jo el que vull és fer un pla d'usos general de la ciutat, veure on hi ha una concentració massiva de places hoteleres i intentar diversificar-les per la resta de la ciutat per fer-la més ordenada. I d'aquesta manera, amb una concepció d'un pla global d'ordenació i un pla d'usos d'ordenació, sabríem on tenim les places hoteleres, on falten, on sobren i de quina manera les distribuïm millor per al conjunt de la ciutat. Jo el que no concebo és aquesta ciutat de Barcelona feta a través de determinades fronteres delimitades per districtes o barris. Però a Ciutat Vella vostè hi posaria més hotels? Home, és evident que no, no? Els veïns estan ja, consideren que ja n'hi ha prous i, per tant, jo crec que ara el que hauríem de fer és mirar de on els podem ubicar si realment hi ha demanda per tal de revitalitzar altres barris. Senyora Mejías, m'ha sorprès molt veure que pretén reformar l'Avinguda Diagonal. Com és? Que pretén reformar l'Avinguda... L'Avinguda Diagonal. Jo no he dit això mai, no sé d'on t'ha tret la notícia. Jo el que he dit és que la reforma que s'ha fet a l'Avinguda Diagonal ha generat uns problemes de mobilitat evidents que els explica a tothom aquests dies que fem molt de carrer, doncs els problemes de mobilitat que ha generat l'Avinguda Diagonal són evidents i algú pretén que ara la tornem a reformar per fer passar el tramvia. Jo el que he dit és que a mi em sembla que ara que ja han fet una obra que a més ha tingut un sobrecost del 35% del que estava pressupostat, jo crec que ara el que hem de fer és intentar aprofitar com està i deixar-la tal i com està, intentant mirar com solucionem els problemes de mobilitat que ha ocasionat. És evident que hi ha hagut una ampliació de les voreres molt gran i que això ha limitat el pas als carrils de cotxes i, per tant, en aquests moments hi ha problemes de mobilitat perquè no es pot girar pels carrers laterals. Però, per tant, es plantejaria fer canvis en el futur? Doncs primer haurem de veure com funciona això, va com les lleis. Escolti, primer veurem els efectes que té això, encara no està acabada, veurem a veure quins efectes té, si es poden solucionar sense un sobrecost més gran i intentar doncs, tirar endavant el projecte tal i com està configurat, però el que sí és que jo crec que aquest és un disseny que genera problemes de mobilitat, que està fet amb improvisació i que, per tant, això ens ha costat uns diners que potser el dia de demà o d'aquí uns anys doncs, haurem d'invertir més. De concepte, grans obres o petites intervencions o obres dimensionades a la ciutat, com per exemple la que vostè defensa a la plaça dels Països Catalans. Obres dimensionades. Hem de saber exactament quant ens costa, com les hem de pagar i veure si les podem pagar. El que sí que està clar és que Barcelona té problemes de mobilitat i això és una evidència. Hem de veure com solucionem les entrades i les sortides de la ciutat que en aquests moments doncs, generen problemes de congestió. Hem de mirar quin projecte definitiu executem a la Sagrera per tal de revitalitzar tres barris que es veuen afectats, com és el barri de Sant Andreu, el barri de Sant Martí i el barri de Nou Barris, i això jo crec que és una obra civil de gran envergadura que ens pot reactivar i remodelar uns barris que estan molt deteriorats. Hem de veure com arreglem d'una vegada per totes, amb una negociació evident amb el govern de l'Estat, si és que és necessari, la plaça dels Països Catalans, perquè és la porta d'entrada a l'Estat, estació de l'AVE, on arriben tots els visitants i allò, doncs la veritat és que està en un estat lamentable i jo crec que hem d'aprofundir també en fer obres dimensionades en alguns barris que han patit un deteriorament considerable en els últims anys. No? Per què rebutja que el català, en tant que llengua minoritària, tingui una protecció especial a les escoles i les institucions? Aquesta notícia tampoc no sé d'on te la treu. Nosaltres sempre hem defensat una, a més ho portem al programa, en aquest no, perquè no és competència municipal, però sí que el nostre programa electoral autonòmic, que és allà on està la competència, nosaltres hem defensat un model trilingüe. Però ara demanen a l'Ajuntament que no sigui llengua
preferent el català a l'Ajuntament? Bé, estem en una comunitat i en una ciutat que és bilingüe, com té dues llengües oficials, i per tant nosaltres considerem que totes les comunicacions haurien d'estar en les dues llengües per garantir que totes les persones tenen o respecten el seu dret. I dit això, nosaltres el que defensem a l'escola és un model trilingüe, perquè la llengua ha de deixar de ser un instrument de reivindicació política per ser un element d'habilitat personal. És a dir, els joves sabem que necessiten aprendre idiomes, són un element fonamental per la seva incorporació al món laboral, i per tant nosaltres el que volem és que tinguin una educació de qualitat, i un element de qualitat és l'aprenentatge d'idiomes a les escoles. I el que defensem és un model trilingüe en el qual hi hagi un 40% de matèries en castellà, un 40% en català i un 20% en anglès, i una tercera llengua estrangera. Quants pares paguen com a activitat extraescolar l'aprenentatge d'anglès dels seus fills amb un cost addicional? Doncs això hauria de ser un element fonamental de qualitat educativa en l'escola. Però en tot cas, en aquests percentatges no hi hauria una protecció especial, jo li deia, del català, tenint en compte que és llengua minoritària. Jo crec que en aquests moments el català està normalitzat, de fet ho diu així és el conseller de Cultura, que és una llengua que està absolutament normalitzada, i que el que necessitem en aquests moments és garantir la millora de les habilitats lingüístiques dels nostres alumnes perquè puguin competir en igualtat de condicions amb la resta d'alumnes de la resta d'Europa, amb els quals s'hauran de veure en el futur competint per llocs de treball. Per cert, que he vist que el programa electoral de Ciutadans no està en llengua catalana. No, perquè l'hem intentat col·locar a la pàgina web en aquests últims dies i no hem estat encara a punt. Sempre ens passa el mateix, sempre arribem tard amb les traduccions. Per tant, ha estat un tema de traducció el que ho han endarrerit. Sí, però jo calculo que estarà entre demà i demà passat estarà. En l'àmbit de la cultura diuen que defensaran nous usos per al bon centre cultural. Quins? Pretenen modificar algun element? No sé, per exemple, la bandera que hi ha a la porta? A mi el que m'agradaria és que el Borg Centre Cultural s'hagués dedicat per allò que estava destinat, que és per una biblioteca provincial, que a més pagava l'Estat i estava dotada pressupostàriament, l'executava la Generalitat i la gestionava l'Ajuntament. Era un equipament cultural dels que podien gaudir la majoria dels barcelonins, i aquest centre cultural em sembla excessivament polititzat i no crec que tothom s'hi senti representat amb el que allà s'explica. No? Jo crec que hi ha una certa, per no dir molta, manipulació dels fets històrics. He vist en el programa electoral de Ciutadans que en el camp de la cultura també parlen de recuperar professionals de la cultura exiliats, entenc que de Barcelona, de Catalunya, per qüestions ideològiques i lingüístiques. Sí, qui són aquests exiliats? Sí, doncs miri, per exemple, l'Albert Boadella o el Félix de Zúa, que van ser dos dels inspiradors del nostre manifest fundacional i que en aquests moments doncs, no treballen a Catalunya com a conseqüència de vetos ideològics o de censures molt antidemocràtiques, no? I se'ls impedeix desenvolupar aquí la seva tasca perquè no agrada a les autoritats que estan al capdavant de la cultura, no? I a mi el que m'agradaria és fer de Barcelona una ciutat on es pogués tothom expressar amb absoluta llibertat i pogués, sobretot en l'àmbit cultural, doncs no hi haguessin vetos de tipus ideològic ni per escriptors, ni per productors, ni per... Veiem, per exemple, com hi ha algunes cartes als diaris que així ho expressen, no? Jo recordo una carta que va escriure la Núria Amat, que parlava de Carta a Orwell, on deia que hi havia una sèrie d'escriptors que havien estat absolutament expulsats de la vida cultural de Catalunya i de Barcelona com a conseqüència de la seva adscripció ideològica. A mi això no m'agrada i penso que hauria de ser la pluralitat, l'objectivitat i la diversitat ideològica a respectar-se. Vostè va ser regidora del PP durant anys. Sí. Per què ho va deixar? Per discrepàncies en els plantejaments polítics. Quina relació té amb l'Alberto Fernández Díaz? Ell ni els esmenta, vostès, els anomena híbrids. La de qualsevol altre adversari polític, el respecte personal i la de qualsevol adversari polític. Ara també li demano molta concreció, com allò de la desigualtat i la pobresa, que ha estat el tema d'inici d'aquesta conversa, per parlar dels pactes postelectorals, perquè estem en un moment polític, abans parlava de l'enquesta, però no només aquesta, totes, no?, que dibuixen un panorama molt fragmentat, hi ha molta volatilitat política, en les enquestes el gruix d'indecisos és molt elevat, jo penso que molta gent encara no sap què votar, si és que vota, perquè també vol saber què farà aquell o aquell altre partit amb el seu vot. I això ens porta als pactes postelectorals. Entre Trias i Colau, senyora Mejías, que segons les enquestes són els únics amb opcions de guanyar o de quedar primers, a qui prefereix? Depèn de per què, no?
Jo no pactaré amb uns o altres en funció de qui, si aquest m'agrada més o m'agrada menys. Jo el que vull, no, jo no pactaré, a més, en funció de quotes polítiques o de càrrecs públics. Jo pactaré en funció d'accions polítiques. Aquelles accions polítiques que es facin i que es construeixin en benefici i amb l'objectiu de garantir la millora de les condicions de vida dels barcelonins i, sobretot, en interès general, en benefici de l'interès general, doncs jo crec que no hem de posar cap mena de repar en donar-li suport. Nosaltres parlarem amb tothom i en funció d'allò que se'ns proposi, si considerem que és beneficiós pel conjunt dels ciutadans de Barcelona, doncs nosaltres estarem al costat. Si creiem que és un objectiu partidista i a més de quotes de poder, nosaltres no hi participarem. Si l'aritmètica ho permetés, buscarien un acord unionista amb el PP i el PSC? Jo buscaria un acord. El meu compromís principal és amb els barcelonins i amb la seva millora de la qualitat de vida i de les condicions de vida d'aquells que ho passen pitjor, no? I per tant, el meu contracte és amb ells i no en funció de quotes polítiques o de quotes de poder. Ho dic perquè, Albert, Rivera està dient que a Espanya poden pactar amb PP, PSOE, inclús amb Podemos. Suposo tothom. Que sí, és aquesta idea, és veritat. Que és que no sé ben bé exactament aquesta idea que hem tingut sempre en política, sobretot durant un temps on hi ha hagut poques formacions polítiques per votar. Jo crec que la presència de la diversificació política des del punt de vista democràtic és molt saludable, perquè això permet que les persones puguin triar lliurement altres opcions polítiques que els representin millor, i això permet, doncs, una combinació de partits, d'acords en funció del benefici de la societat, no? Ara li demano respostes breus. Si entra l'Ajuntament, renunciarà a l'escó del Parlament? Sí, és que és impossible compatibilitzar-lo. Alguns ho fan, eh? Sí, però jo crec que com a regidora de Barcelona, Barcelona mereix tota la atenció possible i és impossible compatibilitzar-lo. Pot assegurar que es quedarà els 4 anys de mandat? El meu compromís és per 4 anys de mandat, sí. I si li demanen que sigui candidat a la Generalitat? Doncs per exemple, pensant que l'Albert Rivera podria ser el candidat a les eleccions generals? De moment no m'ho he plantejat. La veritat és que no m'ho he plantejat. El meu compromís en aquests moments és amb la campanya de Barcelona, és amb Barcelona, és amb els barcelonins, és amb el meu equip de treball, i jo estic absolutament dedicada a això. Per tant, Calla, he vist en el programa electoral que proposen el que seria l'agenda del regidor, això sí. Pensant en la transparència, ho pot explicar com seria? Sí, a través de la nostra pàgina web les persones que estiguin interessades tindran coneixement de tot el que fem durant tot el dia, amb qui ens reunim, on estem, quins actes fem, és a dir, ara mateix poden entrar a la pàgina i hi ha una aplicació en el que es pot seguir què és el que fa el senyor Albert Rivera cada dia, quina ciutat va, amb qui es troba, quin míting fa, on el fa. Doncs a l'Ajuntament els regidors farem exactament el mateix, tenir la nostra agenda oberta perquè la gent sàpiga el que fem. Carina Mejías, candidata de Ciutadans a l'alcaldia de Barcelona, moltes gràcies per haver vingut a les notícies de les 10 i sort en aquesta campanya. Moltes gràcies a vostès.